són usuaris del nou punt d'assessorament laboral de la Marina del Prat Vermell i la Marina de Port, ubicat a l'escola Barqueno, està adreçat a veïns d'aquests barris aturats i amb dificultats d'inserció laboral. Pues todo tu proceso de búsqueda de empleo, por fin tenemos un contrato en nada, en 10 días. Tenen una importància per nosaltres clau en el nostre model perquè des d'aquests punts podem oferir un servei, una atenció i un assessorament de proximitat i personalitzat precisament en barris on tenen un nivell d'atur superior a la mitja de la ciutat. Aquest espai, impulsat conjuntament per Barcelona Activa i el districte de Sants-Montjuïc, forma part de Treball al Barri, un programa que des del gener fins al setembre d'aquest any ha trobat feina per a 55 dels 243 veïns que hi han participat. Hubo una oferta de trabajo en Barcelona Activa, me llamaron y ellos entregaron el currículum a la empresa y la empresa le gustó, me llamaron y me hicieron la entrevista y la prueba. Y súper contenta. ¿Qué pondremos en el mensaje? Vamos a hacerlo entre todos. ¿Qué pondríamos? ¿Qué pondríamos? Adjunto mi currículum vitae para... El nou punt disposa d'una aula d'informàtica i 8 espais polivalents. Aquí es fa un acompanyament personalitzat per a la recerca de feina i tallers grupals impartits per un grup d'orientadors laborals.